L'alcalde, David Mascort, acompanyat pels regidors de l'equip de govern de Vilablareig i els portaveus a l'oposició, Josep Auric, de Convergència i Unió, i Josep García, d'Independents pel Poble, han entregat al jutge del contenciós administratiu número 2 de Girona l'expedient que el sol·licita arran de la denúncia interposada per la delegació del govern espanyol a Catalunya per haver donat suport a la plataforma Diem Prou. És una altra de les maniobres del govern del PP de l'Estat espanyol que ens porta als jutjats a tots aquells que defensem o pensem coses diferents dels que ells creuen que hem de pensar. El fet de donar suport a una plataforma, cosa que no comporta cap actuació per part de l'Ajuntament, sinó que l'única cosa que fem és instar el govern de la Generalitat a donar-nos les eines per poder pagar els impostos a l'Agència Tributària Catalana i no a l'Estat espanyol. Una actuació que, per altra banda, el delegat de l'Agència Tributària de l'Estat espanyol a Catalunya ha dit que és perfectament legal. Per tant, no entenem que ens facin venir al jutjat a defensar-nos per pensar una cosa que és absolutament legal. Per la seva part, els portaveus a l'oposició han coincidit en defensar que aquesta és una maniobra del govern espanyol que atempta contra la llibertat d'expressió del plenari, que va aprovar amb tots els vots a favor aquesta moció durant el ple celebrat el març de 2012. Nosaltres pensem que venir aquí per un fet que gairebé frega la llibertat d'expressió, ho trobem, si més no, una pèrdua de temps inútil, a gastar esforços i recursos tots plegats, però al final no sabem per què portarà, a què portarà i per què servirà. És ser aquí per defensar la llibertat d'expressió i per tant no entenem per què necessitem que ara ho jutjar. L'alcalde, David Mascort, ha afegit que ara Vilablareig haurà d'esperar a saber si el jutge considera que hi ha causa i judici i, per tant, veure quin és el següent pas a donar.